Existeixo des de ja fa molt de temps. Em dic Jack Frost. M'encanta viure al meu aire. A nevar! Sense normes, sense responsabilitats, no hi ha res millor. Hola, col·lega. Quant de temps? Des del torn del 68, crec. Un diumenge de Pasqua, oi? No seguiràs enfadat per allò, o sí? Sí, però he vingut per una altra cosa. Nois, ja el tenim aquí, en Jack El Frost. Pare Noel, uau! Espero que el Jetty t'hagi entrat també. Sí, m'encanta que em posin dins un sac i em llencin per un portal. Oh, bé, ha sigut idea meva. Els quatre grans, tots junts. Santa Claus, la fada de les dents, el creador de somnis i el cangur de Pasqua. El què? Sóc un conill. La nostra missió és protegir els nens del món. Ara ens enfrontem a una amenaça sense precedents. Quin somni més ideal. Què hi ha més poderosa? La por. Necessitem la teva ajuda. Per què jo? Tens alguna molt especial a dins. No podem fer-ho sense tu. En marxa! Sandy? Sandy! Desperta! No pots matar la por, Jack. No em fas por. Lluitarem junts. Tu t'encarregues dels de l'esquerra i jo dels de la dreta? Moveu aquestes ales, no tingueu pietat! Ja venim! Estic a la llista negra? Tu tens el rècord.